aquesta exposició de Jordi Vila així al Centre Ovidi Montllor. Jordi, moltes gràcies per portar-nos tota aquesta obra i aquesta exposició. Espero que tots puguem disfrutar d'ella, ara després es parlarà un poc d'ella també. I convidar-vos a tots també a demà i després demà a que vingueu al Centre de Cultura per a la propera exposició de demà. Volia donar les gràcies a l'Ajuntament per donar aquesta oportunitat de poder exposar així, a Toni Miró també per tota l'organització i a tots vosaltres per haver vingut. A més amb la sorpresa afegida que tenim així a Jordi Gil també, que ens dedicarà una cançó per a tots i molt content que hàgiu vingut i moltes gràcies. Si ens envileix el temps i el brut destí pura vida és mort, refrena aquell vol meu, aquella joventut que compartirem. Estàs tirant del fil.